Epitafi per un almirall a la manera antiga. Va navegar la mar i els vents vers l'escuma de neu, les hores solitàries, comandar els destins dels seus homes amb orgullós domini i segura altivesa, amb un dolor paternal i trista ira. Fou odiat i estimat, conegué illes a la deriva del corrent, ciutats insomnes en les nits dels seus fills i taciturna queixa. Ara és el mar i els enemics que enyora. Tot fou pastura pel record. Trist petit cementiri de la terra natal tan ennoblida, apenes l'herba creix entre les tombes. El vent et ronda tristament a fora, aquest vent obstinat de la tardor.